Em dic Jordi Andreu i llegiré un fragment del conte titulat Comiat dins l'obra Estius Alegre. Sento la teva mà, noto la teva pell dormint a la meva, els teus dits i el batec del teu cor a les meves mans, com un petit ocell que tinc por que s'escapi, que vull protegir amb totes les meves forces. Et sento aquí, amb mi, et sento meva. Mai he tingut res, solament a tu, i sé que he posseït el tresor més valuós de la terra. Mai havien tingut por de perdre res, fins que et vaig conèixer. Paradís a les mans i s'escola entre els prims dits, com si fos aigua. La vida és preciosa, però efímera. Respires. La teva pell a la meva mà. La nit. Dormiria per sempre en el teu pit. Obro els ulls. La ciutat comença a despertar de la seva letàrgia. L'aroma del teu cabell, intens perfum d'aquelles flors que viuen al nostre jardí, ho plena tot. Per un moment, veig què he estat. Soc un pensament, un sospir, un batec, un segon. Tants anys han passat des que et veia banyar-te al riu, com un objectiu inabastable. Et veia en somnis, perquè un somni eres per a mi. La veu de la meva mare, el rostre del meu pare. Aquí a casa on vaig viure quan era ja un home. L'olor de pa acabat de fer. Per què em ve ara tot això a la ment? Respiro. Acarono els teus llavis d'àngel. Recordes aquell dia que ens estimàrem per primera vegada? T'acarono el ventre on neix una nova vida. Una vida que hem creat entre tu i jo. Com serà el meu fill? Tindrà els teus ulls? La teva pell dolça i suau com el millor dels pètals? No ho sé, segurament no ho sabré mai, perquè el destí és capritxós i tot sub quan ha pres una decisió. Aquesta és ferma des d'aquell dia en què sortirem plorant de l'hospital. Serà un nen? Una nena? Les llums primerenques de l'albada bateguen de nou, lluiten amb els darrers estels que no volen abandonar-nos. La nit ha mort, i escolto com els grills que ens han vetllat durant hores abandonen exhausts el seu cant. Sento l'aigua, l'aigua cansada, del rierol i del llac que vam construir amb les nostres mans, que vam crear entre tu i jo perquè allò et feia feliç. La sento córrer i surto al jardí. La gespa freda sota els meus peus. El massatge del vent a la cara. Els primers esparpells de sol que solquen el cel. I el cant d'un animal matiner. No sabria dir-te quin, tu en saps més d'aquestes coses. Et miro, ets preciosa. L'Eric baixa les escales vestit encara amb el pijama. S'ha despertat, fa dies que té malsons i ve a dormir amb nosaltres. L'agafo entre els meus braços, el sento tan dèbil i desvalgut com la més bonica de les flors, i s'adorm. S'adorm perquè és menut, perquè està cansat, perquè és un xiquet de 3 anys. El deixo vora teu, i una llàgrima em recorre la galta, com un punyal, com la fulla afilada d'una arada. M'assec en aquella cadira que vaig triar, perquè m'agradava, tot i que no feia joc amb res, ho sé jo i ho saps tu, però me la deixaves posar perquè m'estimaves, perquè jo em feia content. La vida està feta de petites coses. Sovint les més insignificants poden canviar la vida de les persones, i tu ho saps. Estic esgotat, torno a tenir mal de cap, aquell dolor intens que sembla que m'hagi de tornar boig. Us miro, tanco els ulls, un pessigolleig al peu. En Gauss, el petit conill d'àngora que tant he arribat a estimar m'ensuma. És tan minúscul, tan petit, que em cap a la mà. Jo sóc un gran enigma per a ell, com totes les coses que habiten al jardí. Respiro. Diuen que tothom sap quan arriba la seva hora. Potser és veritat. Vosaltres dormiu tranquils, despreocupats, i una nova llàgrima recorre el rostre, com una flama que s'escampa, que em crema la gola. Mai no he sabut dir adeu, sempre és millor un fins ara.